dia, avui som al bloc 4 de Barcelona, bloc 4 BSN, per presentar l'informe Barcelona Economia Plural, una ciutat al servei de les necessitats col·lectives, que és fruit del treball de Coòpolis, l'Ateneu Cooperatiu de Barcelona, i a l'Observatori participem la Ciutat Invisible, Chess Barcelona i l'Hidra, l'Institut de Recerca Urbana de Barcelona. És fruit de 3 anys de l'Observatori Coòpolis en què hem observat quines són les pràctiques que apareixen i que existeixen a la ciutat, pràctiques d'economia plural, que vol dir que no es regeixen únicament per la política del lucre, sinó que són altres formes d'economia que el que posen és realment les necessitats col·lectives al centre i les resolen més enllà d'intercanvis econòmics. L'informe Barcelona Economia Plural presenta 3 escenaris que han d'estar articulats. El primer és un enfoc. El que volem és democratitzar l'economia. Aquest és l'horitzó, el poder participar tots i totes en el que produïm per poder col·lectivitzar-ho. El segon són exemples concrets. Tenim cooperatives d'habitatge en cessió d'ús, tenim comunitats energètiques, tenim cooperatives agroecològiques. Tot això ja existeix i creiem que és rellevant presentar-ho i analitzar-ho. I el tercer és com planificar democràticament l'economia perquè aquestes experiències petites que existeixen siguin la norma, siguin la forma de govern del comú. Moltes de les crítiques que donen lloc a les demandes de democràcia econòmica venen perquè els recursos essencials per a la garantia dels drets humans estan cooptats per fons especulatius i fons d'inversió. Per tant, aplicar polítiques antiespeculatives el que farà és, sobretot si són planificades i decidides col·lectivament, és evitar l'entrada d'aquests fons i fins i tot revertir i assegurar un control popular de les infraestructures necessàries. Desigualtat patrimonial i crisi ecològica són 2 cares de la mateixa moneda i en aquest informe busquem donar respostes a això i propostes. En un marc de democràcia econòmica s'analitzen 4 àmbits, o 4 perspectives, que són la propietat, la governança d'aquestes infraestructures, la planificació i la redistribució, la capacitat de redistribució que tenim en infraestructures que poden ser claus i són claus per la transició ecològica.